El meu somni seria arribar als 100 partits amb l'Inter d'Escaldes. El meu somni seria jugar en un equip que compti amb mi. El meu somni seria tenir la carrera internacional més llarga amb una selecció. El meu somni seria jugar a un equip femení. El meu somni seria retirar-me amb la selecció guanyant. El meu somni seria viatjar amb l'equip. El meu somni seria marcar en competició europea. El meu somni seria jugar amb un club de la posició que a mi m'agradi.